És una història llarga que va començar l'any 1974. Jo vaig entrar-hi al 78, perquè primer era una companyia universitària. Després es va anar professionalitzant. A partir del muntatge No hablaré en classe, any 77, va esdevenir una companyia professional i ja des d'aquest moment doncs, que hem anat succeint els espectacles totalment professionalitzats. Cultura és tota la part de l'activitat humana que s'ha dedicat a adquirir més coneixement, a afinar les activitats que ens connecten una mica amb la part més intel·lectual i amb la part més noble de l'ésser humà. Catalunya, a Barcelona, el dèficit més important que tenim és el públic. Ens fa falta més públic. Barcelona, que amb vocació de ser una gran ciutat, amb vocació de ser una capital europea, una capital cultural, li falta una mica d'energia en el públic. Curiositat, ganes de sortir, ganes de moure's, ganes de veure, ganes d'escoltar. Hi ha una oferta extensíssima que de moment és superior a la demanda. I això no és un bon equilibri. Lògicament, en aquest moment amb el que més involucrat estic és amb un cop de rock, a més és un espectacle que he escrit, que he dirigit, el qual li dona unes característiques que per mi són molt personals.